No pateixis, estic perfectament. Deixa'ns fer a nosaltres. Chimney, tu observa-ho tot bé, perquè estic segura que tant si en surten vius com morts, tot el món quedarà impressionat per aquesta gesta. Això és una cosa que no s'havia pogut veure en molts segles. I pots estar segura que quan s'acabi aquesta batalla, tothom sabrà qui és el noi del barret de palla! Nico Robin!